dins l'àrea, el xut d'Neymar la deixa per Alba, Alba enrere, el control d'Alba, Messi, gol, gol! En defensa de Javier Mascherano, obrint a banda per Neymar, Neymar li tornava Jordi Alba, Alba enrere, i de primeres, el millor jugador del món, Barraca, gol de Messi, gol del Barça, minut 30 de la primera part, quin golaç, quin show, Barça 1, Atlètic de Madrid 1. Juga Gerard Piqué, a la dreta per Dani Alves, Alves passa la línia al mig del camp, bona passada buscant a Luisito, Luisito dins l'àrea, Luisito, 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 gol, Luisito, Suárez, que bé que ho fa, posar l'esquena, arrossegar el defensa i clavar-la amb la dreta per sota les cames de blanc. Luisito Suárez, el millor nou del món, acaba de marcar el segon al Camp Nou, minut 38, Barça 2, Atlètic de Madrid 1.